crec que tot i com a, tot i fer una bona primera part, ara hi ha un algun moment que hem deixat de córrer, o millor dit, han corregut més elles que nosaltres i ens han marcat 3 gols, bueno, per de mèrit nostre. Llavors sempre ens costa remuntar aquests partits. Hem sortit, a la mitja part hem parlat, hem bastant decidits a veure el que teníem de fer, però la primera jugada de segona part ens han marcat i ha sigut com anar contracorrent. Hem intentat amb el joc de 5 i tot i no tenir moltes pèrdues i tenir 3 o 4 ocasions, no han sigut molt clares, no hem marcat. Per tant, bueno, ens han passat per sobre, no hi ha molt més a dir. Sí, ja veníem sabent-ho, en realitat, vale? Perquè tot i poder arribar per punts, els de baix havien de jugar entre ells i haguéssim puntuat un o altre. Ara ja, bueno, encara més, però bueno, elles encara tenen la guerra d'intentar salvar-se, tenen punts per fer-ho. Nosaltres només ens queda que acabar la temporada i els que els hi ha d'avançar el partit amb la més dignitat possible, intentant competir, cosa que avui no s'ha vist molta part del partit, per tant, amb això no estic molt content. Però bueno, a donar la cara als partits que queden, intentar posar les coses difícils d'on que vingui. Sí, evidentment, ja l'objectiu de salvar-se ja no el tenim, per tant, ho plantejarem de manera diferent. Ja des dels entrenaments, plantejarem els partits d'una manera una miqueta diferent, però bueno, encara haig de rumiar una miqueta com fer-ho i què.